que ha passat i que ja estem en directe. La primera, gol, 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 gol. Que bona abertura a banda ara, vèrtex de l'àrea, a la part esquerra. Gol, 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 gol. No crec que la setmana que ve hi ha algun campió, ja el tindrem. És l'equip del Virs, que ve, banda dreta. Gol, gol. Que ve ara jugant de porter jugador, però la pilota que la pot recuperar, pot ser bona, pot ser el tercer, és un Perú, pues gol, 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 gol. Cap al seu company, aquest que li donava, que bona, que bé ara aquesta aturada. Bé ara Cristian, més a la dreta encara, és Víctor de Cap, que la pot tindre, gol, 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 gol. A les immediacions de la porteria de Bernal. Pilota que recupera altre cop Isidoro, que se'n va Isidoro pel cinquè, doncs aturada. Vèrtex de l'àrea, a l'esquerra, és Isidoro per Cristian que ho prova amb l'esquerra, no, al final vemos obert el seu company i gol, gol, gol. Un de l'holandès que la tindrà, porteria, al pal, al través. Li està Olimpiabardos 11, dius? No, Imperio Roma 11, Olimpiabardos 5. Pues gol, que està buscant. La surt ara controlada l'equip del Virsu, que bona cap enrere per Juan. Pues Sergio o Maluma, com fica la camiseta. Sergio per Barros que ve, Barros ara pel seu company, Barros que pot armar la cama del seu company.